De Catalunya, que és qui porten la flama del Canigó. A darrere, un grup de ciutadans que amablement porten aquesta gran estelada, els geganters de Manresa, el gegantot de la Terra Cultural i altra gent que desinteressadament ha volgut venir a rebre aquesta flama del Canigó aquest any. Ens anem acostant cap al paveter, que ja s'ha de punt aquí per muntar-se. La pubilla de Manresa, Elena López, la pubilla de Catalunya Nord-Sirqui, pubilla de Manresa també l'any passat, són qui han transportat des de la plana de l'Om aquesta plana del Canigó, que en aquest moment obrirem doncs, aquest recipient que la conté i amb el qual encendrem aquest paleter. Segons diu la tradició, les fogueres s'han d'encendre quan es fa fosc, de moment és força clar, i aprofitarem aquest impàs de temps per fer una petita banyada de gegants. Han anat a recollir la flama del Canigó de la columna d'Igualada per portar-la des dels afores de la ciutat fins a la plana de l'Om, on ha estat tota la tarda, mentre també organitzada una audició de sardanes organitzada per Nova Crida, que ha acabat breus instants, moment en el qual doncs, ha començat la comitiva de la flama fins aquí, fins a la plaça Major. Comencem a encendre les primeres teies. Si ens encenem les teies és que no anem bé, és que ens estem cremant. Deia les teies, les teies. I a veure si aconseguim fer foc en aquest paveter. Queda temps, encara no s'ha fet foc fosc per encendre la flama aquí a Manresa. Sembla que ja hi va haver una mica de foc en aquest paveter. Aquest paveter que quedarà instal·lat aquí al costat de l'escenari. Fa força vent, això a vegades ajuda i a vegades no ajuda tant a l'hora de fer foc. De moment sembla que aquest foc que crema amb ganes. Tots els petits hi van posant, dipositant la seva teia, si no se'ls apaga. Hem posat la teieta. Aquesta flama del Canigó hi ha l'organització Prepara d'Òmnium Cultural, que és qui organitza les diferents rebudes a tot Catalunya. Aquí a Manresa s'hi sumen diferents col·lectius culturals. I això, senyors i senyors, ja crema, ja tenim la flama del Canigó traspassada en aquest paveter. Un aplaudiment. Elena López, fill de la pubilla de Catalunya, Nord-Sirqui, conjuntament amb el regidor de Cultura de Manresa. La flama del Canigó 2013. La flama del Canigó ens ve a trobar un any més per fer-nos reviure el clam de llibertat i de catalanitat que li va donar origen. És un regal dels germans del Nord, que no obliden que el 1659
una desventurada decisió política de l'Estat espanyol va trencar la unitat catalana fent regal a França d'una part molt estimada del nostre país. Pels vols de 1955, amb una petita flama portada des de la cripta de Sant Martí del Canigó, al cim més alt de la muntanya, cantada per Jacint Verdaguer com a bressol de Catalunya, uns bons catalans del nord hi van encendre una foguera que volien que fos, com cada any, com un far d'orientació que unís els catalans d'una i altra part del Pirineu separats en mala hora. En els anys següents s'anaren lligant amistats i trobades entre catalans d'una i d'altra banda dels Pirineus i junts decidiren que fos aquesta sagrada flama la que ens unís a tots i encengués les fogueres de la vella de Sant Joan. El pas definitiu es feu la vella de Sant Joan del 1966, nit en què, ignorant fronteres, catalans de l'estat espanyol i catalans de l'estat francès es retrobaren simbòlicament en el mateix coll, amb abraçades de germanor i una ballada de sardanes que desconcertà el control policial de la dictadura, que només havia autoritzat el pas d'una petita caravana, no una trobada multitudinària. El camí estava obert. A partir d'aleshores, la flama s'ha estès arreu on hi ha catalans i ha refet la unitat per sobre de tota barrera o frontera dels països catalans. Així, la flama ha esdevingut un poderós agent de catalanitat i de denúncia contra tants botiflers que, més o menys camuflats, ens volen dividir per fer-nos perdre l'esperit i els sentiments que ens mantenen encara com un gran poble. És aquest el gran missatge de la flama. Enguany s'hi poden ajuntar dos motius que són un testimoni més de la nostra unitat com a poble: el centenari del naixement de Salvador Espriu i el desè aniversari de la mort de Vicent Andrés i Estellers, un català i un valencià que s'agermanen en el seu amor a les nostres lletres i al seu país. Dos poetes i escriptors distingits amb el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, Espriu el 1972 i Estellers el 1978. Espriu va cantar l'esperit i la resistència catalans davant de la malèvola Safarat, Espanya. I Estellers, des del País Valencià, formant pràcticament com a autodidacta, va resistir un ambient més hostil que el nostre i va mantenir sempre la identitat del català i del valencià. Seria injust, també, no recordar que estem a la vigília del tercer centenari del 1714, any en què un rancorós rei d'Espanya ens va prendre les llibertats i ens va vincular com a colònia conquerida el descendent carro del regne espanyol, greu ja com mai no ha volgut reparar. Espanya continua amb l'ur del vencedor i no para de vexar-nos com a poble sempre que pot. No perdona que vulguem continuar sentint-nos poble lliure. Per això hem de continuar units i disposats a lluitar i a treure forces de la flaquesa per exigir el que per dret ens pertoca. Que la flama del Canigó ens abrandi de seny, de decisió i de valentia per reivindicar el que és nostre. Un aplaudiment. Visca Catalunya! Molt bé. Amen.